Els avenços de la medicina fan que la nostra esperança de vida sigui més llarga. La societat catalana és cada cop més gran. Com són els nostres avis? Què fan? Com viuen? Un matí qualsevol, al barri de l'Eixample de Barcelona, és ple d'avis que passegen pels seus parcs i places. Aquesta és una imatge habitual en un dels barris més envellits de Barcelona. Avismón Catalunya és una organització sense ànim de lucre que coneix molt bé les necessitats dels nostres avis. Avismón porta 12 anys ocupant-se del benestar de la gent gran. L'associació també fomenta el voluntariat entre joves estudiants i avis jubilats. Llavors, l'associació farà 12 anys ja que ens vam fundar i bàsicament ens dediquem a això, a atendre aquests avis, perquè quan una persona es fa gran, si estar sol és molt fumut, però si a més d'estar sol tens una manca de coses bàsiques, doncs totes les situacions encara s'agreugen molt més. I des d'Avismón intentem pal·liar tots aquests petits problemes o grans problemes que sorgeixen dia a dia. Elvira de Ceres Vilar és una dona de 77 anys. Fa 6 mesos es va quedar vídua. El seu dia a dia és molt semblant al de milers d'avis catalans que viuen sols. Un dia normal m'aixeco, me rento, llavors faig la feina, el llit, perquè em ve una noia a netejar els dilluns, vaig a comprar, me sento aquí i veig la televisió, la DEA. I després em ve a buscar la meva filla i anem cap a casa seva, agafem el gosset i ens n'anem a passejar. La soledat és un dels principals problemes que pateixen els nostres avis, sobretot quan aquests són vidus. L'únic que me sento sola és a la nit, quan me'n vaig sentir, perquè el trobo molt a faltar, perquè fa 6 mesos que se m'ha mort el marit i el trobo molt a faltar, perquè feia 59 anys que estàvem junts. La soledat i les minses pensions que reben els nostres avis són els 2 aspectes que més preocupen a la gent gran. Jo tenia una paga de 50.000 pessetes, que són 300 euros, em sembla, i posant-me la paga del meu home, m'han baixat, m'han tret 124. Però jo tinc que pagar el pis igual, que ja pago 50.000 pessetes, tinc que pagar la llum, tinc que pagar tot, clar. Tot i que Elvira té una salut envejable per la seva edat, el botiquí del seu bany sembla una petita farmàcia plena de medicaments. Quantes pastilles pren Elvira al dia? Jo al dia me'n prenc, 4 al dematí, 2 al migdia i 2 a la nit. I el que tingués, el dolor. Els avis se senten sols i amb petits gestos se'ls pot fer molt feliços. Sí que agraeixen una trucada, que vulguis saber com estan, o si han d'anar a fer una visita puntual al metge o un especialista, o han de sortir per anar a la caixa, o per anar a comprar i carregar pes que no poden. L'Elvira té una veïna de 86 anys amb mobilitat reduïda. A la Pilar li costa molt baixar i pujar les escales. Per això, el cartell hi porta el correu fins al menjador de casa seva. De la seguridad social de ella. De bienestar sociales. L'Elvira té sort. Ella es pot valdre per si mateixa, però molts avis catalans no poden dir el mateix. Clar, la vida s'allarga. És favorable perquè, amb medicaments i amb totes les investigacions que arriben a fer, la gent pot viure molts més anys. El que és fumut és quan no pots viure amb qualitat de vida, no? Llavors, que te l'allarguin i que tu no tinguis les coses pertinents i necessàries, punyetera la gràcia, diríem. Aquest és el dia a dia dels nostres avis. Viure sol és la millor manera de disfrutar de la bellesa? La vida dels nostres avis no és un joc.
Morning has broken like the first morning.